Benvinguts al MAPI d'EcoCrafts, el vostre canal de manualitats amb productes d'aprofitament. Per tots els que no em coneixeu, em dic Maria Pilar. Aquesta setmana us porto una quarta part del vídeo que tinc gravat. Sí. Em vaig anar engrescant i em vaig passar tot el mes d'octubre gravant com fer diferents tipus de carbasses. Me'n van sortir 12. I com sempre us dic, el que és més difícil no és fer i pensar, realitzar i gravar la manualitat, sinó que el que em porta més temps és fer l'edició del vídeo. Per tant, avui, que ha passat ja mig mes de novembre gairebé, em trobo que només tinc editades 3 tipus de carbasses. Ara marxo uns dies i si no us els passo, arribarem a desembre, que ja vull posar-lo de Nadal i no hauré encara acabat amb lo de tardor. Per tant, us avanço aquests 3 models. Al final us deixaré un vídeo amb tota la resta perquè els pugueu veure, ja us pugui agafar ganes de veure'l, i de quan torni intentaré editar el més ràpidament possible la resta i el penjaré. Espero que us agradi. Jo m'he passat molt bé fent-les i en tot moment he pensat en la facilitat que poguéssiu tenir vosaltres a l'hora de reproduir-les. És un producte que serveix tant per la tardor com per l'hivern, per tant, teniu temps encara de posar-vos-hi, de fer-les amb el color que vulgueu i que espero que us serveixi d'inspiració. Si és així, us agrairé moltíssim si em poseu un m'agrada al vídeo. Si obriu la caixeta de descripció, que és just sota de la pantalleta que veieu, hi ha una fletxeta, així, cap baix, obriu allò i allí és la caixeta de descripció, d'informació, del vídeo, allí us hi explico també coses del vídeo i és on podeu fer vosaltres el comentari. Ja sabeu que sempre us demano que m'escriviu alguna cosa i us costa una miqueta, per això us explico per on és, per si encara no ho heu trobat. Subscriviu, si us plau, si encara no ho heu fet, activeu la campaneta perquè YouTube us avisi i compartiu el vídeo amb qualsevol altra persona que li pugui agradar. Ja no em vull entretenir més, us demano que us poseu el davantal de la feina, prepareu les ganes i som-hi! Per fer aquesta carbassa rústica he fet servir una pilota de tennis, que jo la feia servir abans dins de la rentadora, un tros de paper d'embalar o paper craft, un jersei vell que ja vam començar a fer servir l'any passat, tisores, uns bastonets naturals, corda de juta i cola calenta. Per començar, agafo la pilota i l'embolico amb un tros de paper d'embalar. D'aquesta manera queda més tova i a més a més té una cara plana. Un cop ho tinc així, trio un dels bastonets. Seguidament poso un bon gruix de cola calenta. I enganxo el bastonet, que serà la tija de la carbassa. I mentre prepararé un tros del jersei. Un tros de jersei.
Per la següent carbassa he fet servir un rotllo de paper higiènic. Un tovalló. I uns bastonets. Tinc el tovalló del revés, la taula, agafo el rotllo, l'enceto, em deixo anar una mica, el torno a enrotllar, però amb tou, enrotllo, que passi més volta, meto. Agafo una punxa del tovalló, la poso pel forat del mig, deixant que surti la punxa cap dalt i vaig introduint la resta tovalló cap dins a la agafo dues branques i ja tinc el bastó. Carbassa, per a servir globus de color taronja, guata o farcit de coixins, un filferro, en aquest cas verd, i unes alicates per dalt. Un embut i un bastó de brutxeta que em servirà per omplir globus, tisores, un fil gruixut o una llaneta d'un color taronjat i paper, en aquest cas o un tovalló de paper o paper pinotxo de color verd. Bé, doncs començo el treball tallant el coll del globus. I met you out of the blue, and everything I felt was new. You told me that you weren't ready, but then you act like we're going steady. I knew I was gone. Thought things would change as we blurred the line. But you only want me sometimes. You made the rules from the get-go, but I would follow you if you said so. If you
But for tonight, I'll pretend everything's okay. For tonight, I'll pretend I don't feel this way. I'll pretend that we're just friends, like you said. Like I'm not wishing for more inside of my head. Like you're mixing. Once in my life, I was brave. I told you how I feel, but you never really said if you felt the same. No, you're probably packing up your things now, driving fast on your way out of this town. I knew I was wrong. Bé, doncs ja hem arribat al final de les tres primeres manualitats. Ja veieu que no tenen cap dificultat. Espero que us animeu a fer-les. Si és així, em feu una fotografia i quan la pengeu m'etiqueteu i així jo també ho podré veure. M'encanta veure les vostres feines. Ja no us vull entretenir més. Dir-vos simplement que ben aviat us penjaré les 9 carbasses que falten. Espero que tingueu tantes ganes de veure-les com jo he tingut de fer-les. Ja us deixo fins a la propera manualitat. Un petó molt fort i cuideu-vos. Bé, i aquí us deixo amb l'avançament de les properes carbasses que veureu en el següent vídeo. Ja les d'ara, l'altra de tenis, els globus, una de natural, una família de ninetes carbassetes, rústica, una reforma, un peluix, una muntejada, un coixí i un canvi de cara. Doncs vinga, ben aviat podreu veure com es fan. Before tonight, I'll pretend everything's okay. For tonight, I'll pretend I don't feel this way.